el mètode de l'autocast, ja tinc el repte, i ara què faig? Doncs mira, el que farem és engegar una seqüència, sí, un procés, per anar-lo transformant, que té essencialment dos escenaris. Un és les sessions que tindràs amb la resta de persones, i l'altre, la resta de la teva vida. Sí? Va. Què passa a les sessions? A les sessions, essencialment, el que fem és donar petits bits d'informació, eines, mapes, sí? En el que fem és intentar ajudar-te a que tu et puguis mirar algun aspecte del teu repte amb unes ulleres diferents, amb una perspectiva nova. Sí? Quan tu t'ho mires, generalment t'adones de coses i quan prens consciència d'això, en l'intercanviar-ho amb altres persones, aprens molt ràpidament i integres molt ràpidament. Aleshores entrem a la vida real. Un cop t'has adonat d'alguna cosa, el que fas és començar a la vida real a fer coses diferents. Sí? Et relaciones diferent, et comportes diferent, fas coses d'una altra manera. Aleshores, en aquest portar a la pràctica això que has vist a les sessions, prens consciència d'altres coses i quan tornes a les sessions li tornes a donar una volta. De manera que entres en una espiral indagatiu i d'acció que et permet avançar molt ràpidament i de manera molt efectiva.